És un projecte que com a tal és absolutament encisador. Construïm un país nou, independentista, si volem, independent, creem les bases perquè des de la voluntat de cadascun de nosaltres. És un, de bo que és un projecte o no us enamora. No em digueu que no, perquè això no m'ho crec. És a dir, partim de zero creant-ho nosaltres. Si deia que al principi el projecte com a tal no és independentista, sinó que el que genera és un somni de país millor, com no és possible que com a objectiu ocult tingui la voluntat d'assolir la independència? Perquè és des de la independència, des del partir de zero, des del crear una cosa nova, des del crear i posar noves bases, des de generar la recerca de l'opinió de tothom, que es pot construir millor des de la independència, no pas des de la dependència o des de l'unionisme, on hi ha unes inèrcies, on hi ha un seguit de factors que ens frenen. És, per tant, en el fons, no ho pretén, però l'objectiu ocult és que, evidentment, perquè el projecte és encisador, és dibuixador d'un somni nou, acaba sent un dels grans arguments per la independència. És essencial. Això només pot ser, però, realitat, i torno al que us deia abans, perquè també vull ser breu, prefereixo que debatem una miqueta entre tots, torno al procés endavant, només pot ser un bon projecte si és un projecte participat. I si és un projecte participat, els deures no estan en aquesta banda de la taula, sinó que estan en aquesta. Per tant, us convido a tots a ser-hi, us convido a tots a que la idea més possiblement simple, més senzilla, per fer un país millor, serà ben rebuda. I ja veureu com serà no només ben rebuda, sinó possiblement multiplicada, perquè els altres no sumaran, multiplicaran. Aquest és l'encant d'aquest projecte. En el fons, un projecte participatiu profundament. Cap altre país, abans s'ha dit, la nostra independència la volem per les urnes, no per les armes. Però en aquest cas també volem un país, i nosaltres intentem fer aquest granet de sorra, perquè sigui no de les urnes i de les armes, sinó també de les idees. Doneu-nos les idees. Ja veureu com al final, si són bones, també seran recollides pels polítics, també farem una Constitució, farem la millor Constitució del món, perquè és la que la intel·ligència col·lectiva ens ha pogut fer i podem avançar. I la idea d'un somni, d'un país millor, molt millor, sens dubte, és el gran argument per la independència. Per tant, malgrat no ser un projecte independentista, és el projecte que convencerà i que farà la independència d'aquest país. Moltes gràcies. Molt bé, doncs obrim un curt debat, ja és una mica tard, però alguns minuts per alguns comentaris. Josep. Bé, jo en primer lloc, des de l'equip rector de la universitat, com a vicerector, Alicia també n'és vicerectora, i la universitat està, no sé si ho has dit al començament, perquè ha arribat 5 minuts tard, està ben contenta d'acollir aquesta iniciativa del país que volem, i perquè para és això, és les iniciatives de punta, han de manifestar-se a Prada, han de ser debatudes a Prada i donades a conèixer a Prada. Dit això, i fet aquesta congratulació, ara voldria fer un suggeriment per als treballs del país que volem, perquè en principi l'amnèsia o el no recordar precedents no és bona cosa, ni tampoc no és tarannà dels catalans no recordar-ho, fins i tot a vegades posem com a precedents coses que no són precedents. Però, en fi, amb bona voluntat les posem. Per exemple, la Mancomunitat, precedent del procés actual, està agafat una mica amb pinces, però, en fi, ja ho van fer. I van venir aquí els presidents de les diputacions i hem reconvertit allò de la Mancomunitat com a un precedent del procés cap a la independència actual. Una mica forçadament. Però, en aquest cas, del país que volem, n'hi ha un precedent que jo no voldria, i és el suggeriment que posarem en oblit. Això ja ho hem fet. Això que estem fent ara ja ho hem fet i voldria recordar-ho a la sala. L'any 75, 76, 77 es va fer el Congrés de Cultura Catalana. I el Congrés de Cultura Catalana va ser exactament
el país que volem. Va ser un procés participatiu enorme, d'un abast encara bastant molt superior al que ara el nivell ha aconseguit fins ara en aquesta iniciativa. Va participar el bo i millor de la intel·lectualitat de tots els països catalans. Es van fer àmbits de treball de tots els sectors i de tots els, diguem-ne, aspectes de la societat, econòmics, polítics, culturals, etc. Es va treballar a fons, era el final del franquisme, era l'any 76, l'any de la llibertat. Semblava que anàvem a definir i estàvem definint el gran país. I aquestes conclusions es van editar en 4 volums que haurien d'estar a sobre de la taula per a tenir-los ben en compte per als vostres treballs. I després què va passar? Que allò va estar arraconat, el Congrés clausurat de forma vergonyant i gairebé clandestina per mort dels pactes de la reforma de l'Espanya de les autonomies. I no estaria bé que nosaltres, 40 anys després, ara que tenim l'oportunitat de tornar a agafar aquella empenta, una mica regionalitzada, tot cal dir-ho, ja ho ha dit Antoni Pardiñas, aleshores no agafem aquell precedent perquè fins i tot a nivell tècnic molts dels materials que es van fer serien perfectament vàlids per a tenir-los en compte. Però en tot cas, el suggeriment és tenir-ho en compte, però a més dir-ho, tenim un precedent. Els catalans ja van fer això, el que passa és que va vindre després l'espasa de Damocles i els pactes de la reforma que ho van llançar a pedre. Però cal recordar-ho, i cal tenir-ho en compte perquè va ser un esforç extraordinari. Això és. Bé, jo vull agrair que haguem participat en el projecte que vam presentar en el País que Volem, que precisament anava, vull agrair també molt la intervenció d'Antonetxo, perquè anava en aquest sentit, anava en el sentit... Bueno, hem fet un debat relacionat justament amb el compromís del procés d'independència del Principat amb els països catalans, amb la nació sencera. I aleshores jo també voldria fer una crida a que justament en el País que Volem això quedi patent i quedi inclòs i se'n parli i no s'oblidi. I que amb la feinada que representa tot el procés, el Principat no quedi autoconcentrat i oblidi que queda molta, bé, que no som la nació sencera, efectivament. I aleshores bé, també aprofito a dir que aquí tinc documents basats en el manifest en què hem basat el debat, que qui vulgui en pot recollir, d'acord? Alguna pregunta més? Vale, volies comentar tu, no? Sí. Jordi. Tinc veu, no tinc veu. Ah. Encara n'hi ha una? No tens veu. Sí? No, a veure, agraeixo en Pep Guia la seva intervenció perquè és cert, el precedent existeix. A veure, hi ha coses que no repetim estrictament el que va ser el Congrés de Cultura Catalana, però almenys per la teva tranquil·litat el que sí puc dir és que la primera, des d'Assemblea Nacional, quan vam tenir la idea de muntar una cosa així o d'impulsar-la i després recollir que hi havia altres voluntats que anaven també el mateix camí, almenys nosaltres la primera reunió que vam tenir va ser amb la Fundació Congrés de Cultura Catalana. I els 4 volums ens els van regalar i els consultem de tant en tant i els consultem de tant en tant, per tant és de ben, com és allò, de ben parit el ser agraït o alguna cosa d'aquestes, doncs això, per tant sí, reconeixem la precedència del Congrés de Cultura. Tot i manera, també t'ho has dit, en el fons introduïm un element diferent. És a dir, allò, teves paraules, va recopilar el bo i millor de la societat catalana. Nosaltres volem o aspirem a recopilar-la a tota. A tota. Des de la meva veïna del 5è fins a la meva àvia de 92. Bueno, no sé si via web, perquè no hi veu massa, però a tothom. Vull dir, la idea és, per tant, que sigui un projecte absolutament participatiu, plural i a l'abast
7 milions de la nació catalana, 11? 11 ja en som. De la nació, de la nació, de la nació 11, 11. Esclar, hi ha hagut d'haver 3 i mig de... Estic desfassat jo la xifra. I em sembla també només constatar la... la preocupació i el sentiment, no? Des del Principat per la resta de països catalans. Jo crec que ara estem posant tota la força en aconseguir la independència nosaltres perquè ja prou difícil és, però és evident, no? que quan algú diu bueno, d'aquí un any ja no tindrem feina els de l'Assemblea i els veia, pues, diuen sí, sí que en tindrem. I això ja es viu i ja se sent de que la feina no se'ns acaba aquí. Això ho tenim, jo crec que ho tenim molt clar, perquè segurament podrem fer coses que els polítics no podran fer i hem de ser doncs, la societat.